convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 2. El gat Sushi. Gos! Gos! T'has tornat a pixar! On estàs? Vine! Vine, t'he dit! Ai, ai, ai. Gos! Gos! On estàs? Gos! Oh, m'has preparat Ai, ai, ai. sushi! Ai. És el meu menjar preferit! M'encanta! No! La vareta! Una altra vegada la vareta pels aires. Mira! Mira, gos! Què ha passat? S'ha convertit en un gat preciós. De nom li ficarem Sushi.